Transmudant Llull: les adaptacions modernes des de la teoria de l'optimitat. En una plana bellíssima, per on saltironejava l'aigua, hi havia un grup de bèsties que volien elegir rei. Discutien amb vehemència i al cap d'una estona la majoria va arribar a l'acord que el lleó fos declarat monarca. De totes maneres, el bou no n'estava gens convençut i es va exclamar: «Senyors, necessitem un rei noble, un rei que sigui humil i que no faci mal als altres. Així doncs, és evident que no hauríem d'optar pel lleó, perquè no s'alimenta d'herba, sinó que es cruspeix animals, i a sobre té una veu que quan crida ens fa tremolar de por a tots. Per tant, si voleu seguir el meu consell, crec que hauríem de triar el cavall com a rei, perquè ell sí que és gran, vell i humil. Tingueu present que el cavall és una bèstia lleugera, no és orgullós i no menja carn». Aquestes afirmacions del bou van agradar molt al cérvol, al cabirol, al moltó i a totes les altres bèsties que s'alimentaven d'herba. Però una guineu, la renard, va fer un pas endavant i també va decidir manifestar-se. «Senyors, quan Déu va crear el món no ho va fer en la idea que l'home fos conegut i estimat, sinó amb la intenció que l'home conegués Déu i l'estimés. I amb aquesta idea, Déu va voler que l'home fos servit per les bèsties, encara que aquest visqui de la carn i de les herbes. És per això, senyors, que no hauríeu de fer cas al que defensa el bou, que no estima el lleó perquè menja carn. El que hauríem de fer, sens dubte, és considerar les normes que Déu ha atorgat a les criatures». Benvolguts col·legues, bon dia. L'art de la transmutació ha estat sempre molt relacionada amb Ramon Llull. Primer, perquè es manifestava clarament en contra de l'art de l'alquímia. I segon, perquè la casualitat va voler que un altre Ramon, aquest sí devot de la ciència alquímica, produís uns testos que per raons que ara no detallarem, foren atribuïts al nostre Ramon Llull. D'altra banda, va ser Robert Pring-Mill qui als anys 80 del segle passat es va referir a la transmutació lul·liana de ciència en literatura. És obvi que no ens referirem a aquest tipus de transmutacions, però sí que considerarem la que es desprèn de l'advertida per Pring-Mill. Ramon Llull va convertir la ciència en literatura. Això vol dir la redacció d'unes 260 obres catalogades, de les quals se n'han transmès nombrosíssimes còpies i tantes d'altres edicions i traduccions, com la que han llegit per captar la vostra atenció. Aquesta versió que hem llegit, però, és realment Llull? Us hi ha sonat? Sense el títol de la nostra intervenció, l'hauríeu identificada d'entrada com un test lul·lià? Molt probablement, fora del context acadèmic en què som i sense cap altre tipus d'informació, per a un lector desconeixedor de l'obra de l'il·luminat, el capítol de l'elecció del rei del llibre de les bèsties podria ser identificat amb l'inici d'una faula anònima o atribuïda a qualsevol autor, tant de tradició oriental com occidental. Som davant d'allò que Vicent Martínez l'any 99 va definir com una actualització al català contemporani, d'un text produït al segle XIII realitzat per un autor actual. Efectivament, la versió llegida es correspon a la de Roc Casagran de l'any 2015. I des d'aquesta perspectiva, en certa manera, podem parlar d'una nova manera d'entendre la transmutació de l'obra lul·liana. En un cert sentit, partint de l'exemple inicial, podem parlar de la producció d'uns testos d'origen, o input, que s'han transmès al llarg del temps en testos successius d'arribada, output, resultant d'operacions diverses de selecció i de jerarquització, que s'han manifestat bé per còpies i edicions en major o menor mesura fidels a l'original, i aquí no entrarem a valorar el concepte d'original, que també s'ha manifestat bé per edicions crítiques, per modernitzacions o per actualitzacions d'aquests textos primitius de partida. El vot de transmutació o transcodificació, entesa aquesta com les modificacions que experimenta una expressió per adaptació a unes condicions específiques, és immediat. Des d'aquesta perspectiva,
I des del moment que la teoria de l'optimitat analitza el trànsit entre un nivell de representació i un altre, l'edició de textos modernitzada i l'actualitzada és una candidata òptima a l'anàlisi de les jerarquies i dels principis universals que s'hi apliquen particularment. Si a més consideram que l'estadi de representació inicial o input s'ha fet en un estadi primitiu de la llengua, sotmès a transformacions diacròniques notables que en poden dificultar la recepció actual i que per superar aquesta distància i facilitar-ne la comprensió sincrònicament actual s'han previst un conjunt d'operacions sobre les quals l'adaptador ha de decidir i, per tant, adoptar, també es poden identificar les diferents adaptacions actuals amb un model de representació derivada, per la qual cosa es pot entendre que en aquest procés de transcodificació hi ha operat un procés similar al procés de traducció entre dues llengües. Un paral·lelisme, en certa manera reconegut per Gabriel de la Santíssima Trinitat Sant Pol, un dels adaptadors dels quals parlarem del Llibre de les Bèsties, quan fa equivaldre el sintagma versions en català modern a traducció. Si partim d'aquesta realitat, podem aplicar a les adaptacions textuals les mateixes consideracions que fa Dols, 2010, l'article del portuguès al català Apunts per a una teoria de l'optimitat en traducció poètica, quan afirma que la tasca del traductor, obrim cita, deu tenir uns criteris més o menys explícits, això no importa, que el fan obrar amb una certa coherència a l'hora d'avaluar les opcions possibles. Ben mirat, el procés intent d'avaluació d'aquestes opcions no ha de ser gaire diferent del mecanisme que la teoria de l'optimitat proposa per al funcionament de la fonologia i, en general, de la gramàtica. L'editor, en aquest cas, ha de tenir uns criteris més o menys explícits, que normalment hi són en les normes d'adaptació, que ha d'aplicar amb més o menys coherència i, per tant, ha d'avaluar les opcions possibles. D'altra banda, és aplicable, traslladable a l'adaptació de textos considerar, com fa Dols, que, obrim cita, la diferència entre traducció perfecta i traducció òptima és que la primera, si existís, respectaria totes les restriccions alhora, mentre que la segona en respecta algunes a força de violar-ne d'altres. Tancam cita. En el procés de trasllat d'un text, d'aquest procediment que opera d'aquest trasllat d'un text en català medieval a un text en català contemporani, opera aquest mateix procediment de manera que el tipus d'ordenació jeràrquica de les restriccions hauria de donar el tipus d'adaptació. Arran de totes aquestes observacions, que venen a definir el marc teòric, el punt de partida, passarem ara a analitzar el text citat inicialment en algunes de les adaptacions que s'han fet modernament del Llibre de les Bèsties. Fixeu-vos que ens referim a adaptacions i no a modernitzacions o actualitzacions, perquè hem pogut constatar amb aquest treball que, malgrat que la tipologia està molt ben definida, i tornem a remetre aquí a Martínez 1999, per als editors els límits són molt difusos i fins i tot molt confusos. Alguns parlen de modernitzacions, estrictament i clarament, en un sentit tan lax que les diferents intervencions van més enllà de la regularització ortogràfica i realment atanyen la morfologia, la sintaxi i el lèxic, cosa que obligaria a parlar més estrictament d'actualitzacions que no de modernitzacions. Per a l'anàlisi que han duit a terme, han tingut en compte les adaptacions de Joan Mas i Sebastià Trias Mercant, de l'any 80, de Francesc Maquirant, 1977, Gabriel de la Santíssima Trinitat Sant Pol, de 2011, Albert Soler, 1999, Laura Borràs, Miquel Desclot, Roc Casagrande, de 2015, i han pressuposat com a font original, per allò que han dit abans, l'edició crítica de Badia, Bonillo, Gisbert, Fernández i Lluc, de 2011. Com a primer intent d'aproximació, hem limitat a l'anàlisi el fragment inicial referit a l'elecció del lleó. Avesats a fer feina amb edicions crítiques i confronta de testimonis, hem actuat de la mateixa manera. En els 4 primers paràgrafs del capítol
han seleccionat diversos llocs crítics, però no tots, que han contrastat entre totes les edicions. I això és el resultat que us volem mostrar. En aquest primer paràgraf es pot observar que els canvis produïts són en gran nivell lèxics i semàntics. Tenim planícia i planura per plana, bellíssima, gran o agradable per bella, riu i rierol per aigua, delitosa aigua per bella aigua, exclamar per dir, saltironejava per passava. Els quantificadors també se'n veuen molt afectats. El sintagma gran re de bèsties salvatges s'ha transmudat en moltes bèsties, grup de bèsties, gran quantitat de bèsties. La major part, en algunes edicions, s'ha resolt en la majoria. El verb contrastar ha estat reemplaçat per oposar i per la perífrasi no n'estava gens convençut. El complement directe estes paraules ha desaparegut en alguna ocasió, com podeu comprovar en el darrer cas, per donar pas directament a l'estil directe. Fixeu-vos que també hi ha hagut alguna elisió i hi ha hagut un canvi molt important en aquest discutien amb vehemència i al cap d'una estona la majoria va arribar a l'acord. En el següent paràgraf són significatius els canvis per supressió i per addició. Ha desaparegut en alguns casos el mot paraula i a tots nosaltres. Per contra, s'ha afegit l'adjectiu vell a una sèrie que inicialment no la contemplava. En aquest fragment do d'agnatge a les gens és on s'han produït més canvis, en tant que aquest donar damnatge s'ha convertit en causar o produir dany o causar mal. Alimentar-se i cruspir-se han esdevingut sinònims de menjar. I, tornem enrere, el complement indirecte de causar dany en una ocasió s'ha resolt en els seus súbdits. Igualment, s'ha detectat també algun canvi d'una subordinada temporal, un desplaçament, en aquest cas, en posició medial. Les coses que tenim en aquest paràgraf del cabirol hi opera un canvi d'ordre rellevant consistent en el desplaçament del complement indirecte amb una posició inicial, com és el cas d'Albert Soler. Semànticament, les bèsties que viuen d'herba s'han assimilat a animals herbívors. Viuen d'herba s'ha convertit en alimenten d'herbes i soca del bou ha esdevingut aquestes afirmacions. Sistemàticament, la conjunció més, com teniu aquí, ha esdevingut però. Un cas especial ha estat l'adaptació de Renart. No explicarem la motivació, que ens duria una estona, però sí que advertirem que els canvis han estat molt rellevants. En un cas, el de Roc Casagran, ha estat completat en l'addició del substantiu guineu. En altres 3 casos, el nom ha desaparegut i s'ha consignat només guineu en 2 casos o rabosa en un cas. Semànticament, el verb denentar ha estat substituït per les formes s'avançar, va fer un pas endavant o va parlar primer. I tenim un cas, el de Roc Casagran, en el qual ha desaparegut l'oració coordinada i digué aquestes paraules. Finalment, en aquest darrer paràgraf, els canvis més significatius abracen el lèxic, i ha estat sistemàtic el canvi d'estimar per amar, establir per ordenar, ordenança, ordres i normes per ordenació, atorgar per posar, i un canvi substancial que afectaria la concepció del pensament lulià és aquesta idea per intenció que detectam a Roc Casagran. A més, la conjunció ans ha estat transformada sistemàticament en un sinó que o per un més aviat. És el que teniu aquí. En definitiva, el resultat d'aquesta primera anàlisi d'acostament permet constatar la hipòtesi formulada.
Com les traduccions, les adaptacions de textos en català medieval són susceptibles de ser analitzades des dels postulats de la teoria de l'optimitat. Els processos que operen en les adaptacions són semblants als que es produeixen en la traducció. Des d'aquesta perspectiva, es poden aplicar les mateixes restriccions de marcatge. No hi ha adaptacions perfectes, atès que en tots els casos es produeixen violacions de fidelitat per respectar el marcatge. Al test resultant s'afegeixen elements lèxics que no són a l'original, se'n suprimeixen i també se'n canvien. Es produeixen canvis en la morfologia nominal i verbal i en l'estructura sintàctica i els canvis més rellevants afecten el lèxic i la semàntica, el que hem pogut detectar més ràpidament. Com més elevades són les violacions de fidelitat, més allunyat n'és el resultat respecte de l'original. Per tant, podríem considerar que és una versió més actualitzada? Caldria definir-ho. En definitiva, és el que explicaria tot plegat que la versió actualitzada de Roc Casagran citada inicialment s'assemblés tan poc al com esperaria trobar en un test de procedència medieval com és Ramon Llull. La transcodificació provoca una transmutació evident i la continuació d'aquest treball haurà d'orientar-se cap a l'establiment concret de les restriccions i de la jerarquia que hi ha. Molt agraïda per la vostra atenció.